És el torn de parlar d'Esquerra Republicana de Catalunya a Sant Cugat i és que la formació municipal assegura que portarà al Parlament el futur de l'Hospital Comarcal de Referència i la construcció de l'Institut Leonardo da Vinci de la ciutat. Les retallades en educació i sanitat dutes a terme pel govern de la Generalitat preocupen i molt a la secció local d'Esquerra Republicana. Tant és així que el partit portarà al Parlament la posada en marxa del futur Hospital Vicente Ferrer i el nou Institut Leonardo da Vinci i ho faran a través del diputat comarcal Marc Sanglas. Des d'Esquerra Republicana volen saber si les retallades del govern afectaran de ple a Sant Cugat. La polèmica dels abocadors tampoc se'ls escapa. La candidata a l'alcaldia del partit, Mireia Ingla, també vol portar aclariment al Parlament quin serà el futur de la Pedrera Berta. La secció santcugatenca d'Esquerra Republicana, que es presenta a les eleccions municipals amb una candidatura conjunta amb reagrupament, es reuniran en breus amb el diputat republicà Joan Tardà per posar sobre la taula les línies de treball de la formació. A Mireia Ingla l'acompanyen a la llista Jordi Fernández, el número 2, Eduard Pomar, el número 3, Artur Royo, representant de reagrupament, el número 4, i Bernat Picornell, de les Joventuts d'Esquerra, el número 6.